El ple de la Cambra de Comerç i Indústria de Manresa va visitar aquest passat dimarts les noves instal·lacions de la Fundació CTM Centre Tecnològic per conèixer de més a prop de quina manera aquest centre pot servir als interessos de la petita i mitjana empresa del Bages. La visita tenia com a objectiu donar a conèixer als membres d'aquesta entitat l'activitat que es fa des del centre en el marc d'una sèrie de trobades que tenen com a finalitat mostrar l'activitat científica i tecnològica que realitza la Fundació CTM, Centre Tecnològic, al teixit empresarial del territori. Aquí el CTM, que és el Consell Tecnològic de Manresa, en la qual és un dels 6 centres tècnics avançats de la Fundació Eurecat, avui hi ha el plenari de la Cambra de Comerç. La intenció és molt fàcil, és que realment el món empresarial de casa nostra, de la comarca del Bages, i amb la Cambra de Comerç, amb el seu president i tota la seva comitè executiu, fan una assemblea i farem una visita al centre i després a les 7 faran el seu plenari habitual. Després d'aquesta visita, les instal·lacions de la Fundació CTM Centre Tecnològic van acollir la celebració del ple corresponent al mes d'abril de la Cambra de Comerç i Indústria de Manresa. La relació entre la Fundació CTM Centre Tecnològic i la Cambra de Comerç és molt propera. Es dona la circumstància que l'embrió de la Fundació CTM Centre Tecnològic va néixer als locals de la Cambra manresana. Des que va néixer. Sí, el CTM en el seu embrió va néixer als locals de la Cambra, això estem parlant de fa molts anys, ja no sé quants, perquè ja m'he perdut. I a partir d'aquí doncs, hi ha una implicació directa, per exemple, en els òrgans de govern i col·laboració en molts temes, perquè al final nosaltres coneixem molt bé el teixit empresarial local, ells tenen molt bona tecnologia i llavors en molts temes col·laborem. Però vull dir que és un continu. A més, també hi ha moltes empreses que pertanyen al ple de la Cambra i que acaben fent projectes d'innovació aquí al CTM. Per tant, col·laboració en molts sentits. També diversos membres del ple de la Cambra estan integrats als òrgans de govern del Centre Tecnològic Manresà i també empreses membres del ple de la Cambra han treballat amb la Fundació CTM Centre Tecnològic en projectes conjunts.